El grup primer de primera catalana, el líder no perdona al Mataró. El Manlleu marca el primer gol. Anton Rossell és l'autor. El 2-0 definitiu del Manlleu neix a un llançament de córner que remata a la perfecció Jordi Costa a 2 minuts del final. L'Argentona no perdona Mollet i això que el Mollet s'avança en el marcador. Joan Carlos Carrillo marca el primer i fins i tot el segon, 0-2. Però l'Argentona, a la sacada d'un córner, retalla diferències amb gol d'Edgar Velasco. Els maresmencs empaten a 2 gràcies a Sergi Sánchez. El 3-2 de l'Argentona se'l marca Roger Castellvell en pròpia porteria. El segon classificat del grup acaba guanyant 4-2. El Sant Cugat no perdona l'Artesa de Lleida. L'1-0 el fa Arnau Benet amb un gran xut dins de l'àrea. Jugada per la dreta dins de l'àrea i tot sol Sergi Estrada amb galta xut i 2-0. El joanenc treu petroli a Badalona. Jugada de murri d'Arnau Estruc i primer gol del joanic. Còrner del joanenc i Carles Barberà marca el 0-2 de cap. El gol del Llefià de Badalona el fa Alan Cáceres. El grup 3 de primera catalana empata el derbi del Garraf. El Vilanova, el líder, marca el 0-1 gràcies a Matthew Klivel, de penal. El Sitges marca l'empat a 1 després d'un bon gol de Kawaguchi. L'Ascó guanya el Sarrià, jugada per la dreta, centre de l'àrea i Franco Magno marca l'1-0. Centra des de l'esquerra, sembla que hi ha penal, però l'Ascó segueix la jugada i marca Guillem Vinyes, en pròpia porteria, 2-0.